És el que jo havia... amb lo Damià. No. El Rocafort. Un altre. I també era el pessebre, però portava un altre. Allà a l'Hospital de Llobregat, aquells fons petits que hi havia, si s'assustaven quan tocàvem la gralla i... Estic nerviosos. Tu un peu aquí! Tantes coses van, passen realitzar. Hoy ya estoy aquí. A ver cómo me tocarás a mí. Venga, Puri. A ver si tocarás también mismo. No he tocat res. Baixa que te toques algo. Bueno, clar. Clar, podem tirar alguna cosa. Més al Mundoló, saluden més al Mundoló, no, La reina. A la Bon dia. Bon dia. Em veu, no, nens?一个人都不看了，我真的上错名单了。耶！陈金花。Ahí no me toma cap, no me toma cap.
Antoni Abat. Doncs aquesta benedicció que serveixi per donar gràcies a Déu per aquests animals que us fan companyia, que us ajuden, que us els estimeu, però que també doncs, vosaltres els cuideu bé, els protegiu i sigueu respectuosos amb els animals i amb la natura, sempre pensant que les persones són aquells éssers estimats i creats també per Déu. Farem aquesta benedicció, doncs. O Déu, autor i distribuïdor de tots els dons, que en les necessitats i treballs de les persones els heu procurat l'ajuda dels animals. Us preguem per intercessió de Sant Antoni Abat, tan venerat aquí a Tàrrega durant segles, que ens concediu de fer el bon ús d'aquests animals necessaris pel manteniment de la persona humana. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Sabem que vos han rentat la cara.